de Sant Daniel, alguns deien que el que s'havia de fer era fer gratuïta la P7. I després s'ha fet un carril nou a la P7, a demanda de la necessitat de que el transport de mercaderies passi per aquí. Per tant, alguns ens van manifestar al carrer perquè Sant Daniel no li fessin la cicatriu que en aquests moments té, i altres deien, és que això és utòpic, és que això és demagògia, és que Abertis no pot assumir-ho, és que l'Estat no pot assumir-ho. I així estem. Miri, la Comunitat Autònoma de Madrid, que té una excel·lent autovia al costat d'una excel·lent autopista, fa 4 dies deien que l'havíem de rescatar, perquè no hi passa ni Déu. M'explico? És que quin nassos va passar per una autovia si tens una excel·lent... Si tens una excel·lent autovia, quin nassos va passar per una autopista? Per això no tenim la Nacional 2. Quantes vegades els he de dir? I sí, ara posarem 25 milions, ara 30, ara farem un pont, ara farem un riu perquè passa el pont per sobre. Però no el tindrem, perquè si no el negoci se'n va a orris. Un dels millors negocis que hi ha hagut a Espanya en aquests últims 30 anys, poder fer demagògia, és Abertis i la concessió de l'autopista. Miri, a Alemanya les U-Bahn s'han de pagar. El 80% de les mercaderies passen per tren. A Espanya el 80% de les mercaderies passen per autopista. Aquesta és la diferència. Jo quan es parla d'Alemanya la vull sencera, perquè sempre la dreta espanyola i o catalana trosseja Alemanya amb allò que és dolent pels treballadors. Però allò que és bo, diuen, no, no, això no ens ho podem pagar. Home, clar, clar que no s'ho poden pagar. Mirin, la Comunitat Autònoma de Madrid, aquesta que tan agrada a la senyora Beray, perquè ara hi va sovint i la coneix molt bé, és la menys endeutada. Per què? Perquè les autopistes, les autovies, tot ho ha fet l'Estat. Per tant, els diners que a Madrid li ha donat l'Estat, molts, aquí ens ho hem tingut que pagar nosaltres. Per això, probablement la protesta no soluciona les coses. No? La protesta és perquè nosaltres solucionem les coses, que per això ens paguen. És perquè els polítics solucionen les coses. Per això la gent protesta. I per tant, des d'aquí, faig una crida el dia 20 a les 12, perquè quants més siguem millor, alguns regidors d'aquí hi serem, perquè s'escolti millor, i sempre s'escolta bé, quan més gent hi ha al carrer. I en aquest cas de manera pacífica, de manera a la catalana, com som, som gent pacífica, però que de tant en tant ens ha d'agradar cridar. Moltes gràcies.